carrer, però la negativa de la nostra regidora ens obliga a fer-ho de fora de les instal·lacions municipals. Volem donar la benvinguda a tots els representants polítics que ens acompanyen avui en aquesta magnífica mostra de consens i unitat política. Un gest que reafirma la importància que té aquest document de mínims amb el cos de bombers de Palma. Benvinguts siau, per ordre alfabètic, representant dels partits Actuar, Ciutadans, Més per Palma, Proposta per les Illes, Partit Popular, Sumam i Unidas Podemos. També volem agrair als professionals de la comunicació que ens proporcionen els mitjans per arribar a la ciutadania. I sobretot volem agrair de tot cop els companys que, com sempre, són aquí donant suport en aquesta agrupació professional, demostrant una vegada més que SAPEP són tots. Durant les darreres dates, SAPEP s'ha anat reunint amb la pràctica totalitat dels grups polítics de l'Ajuntament de Palma per presentar-los aquest document de compromís en la consecució d'un mínims per salvar de la situació crítica en la que es troba el Servei de Bombers de Palma. En tots els partits ens hem reunit i tots han quedat sorpresos de la situació operativa que patim i dels riscos evitables a què ens enfrontem. No som aquí avui per cercar responsables, però ja vos podeu imaginar que una situació tan greu no s'arriba en dues o tres errades ni en una legislatura. Són múltiples factors i anys de falta de gestió que ens col·loquen amb la necessitat de dir que ja n'hi ha prou. Avui som aquí per iniciar un nou futur. El nostre document de mínims demana coses molt bàsiques, però molt urgents per la subsistència del servei. Vehicles mínims per cobrir les emergències, equips de protecció individual, compliment de la llei de prevenció de riscos laborals, un manteniment mínim dels parcs de bombers, un pla de formació i, sobretot, la incorporació de nous bombers per a solucionar la brutal falta d'efectius i rejovenir la plantilla.